Franco a l'Assemblea Rodona de Gràcia, des d'allà fa uns quants anys, no des del començament, i la GG va sorgir quan el 15M es va traslladar als barris. Llavors, doncs, com va sorgir la GG. I a la GG pot participar doncs, qualsevol persona, tingui la relació que tingui amb el món de l'educació, que estigui interessada en lluitar per la defensa de l'educació pública. Vam començar també molt lligats a la lluita per les contra les retallades, les omnipresents i encara presents retallades, però a més de participar en qualsevol mobilització que s'ha fet sobre l'escola pública i sobretot intentar que el barri de Gràcia també difondre molt i fer moure les escoles perquè participéssim, sempre han tingut molta voluntat de reflexió. Jo crec que una de les nostres característiques és que fem molt debat intern i a més intentem, no, intentem i fem jornades obertes al barri per fer reflexió sobre quin tipus d'escola pública volem. Perquè cada vegada ho veiem més, no? Que no serveix només diners per a l'escola pública, sinó per a l'escola pública per fer què i quin model d'escola volem. Que possiblement no és el que la línia que com ja ha començat a anticipar la Núria és la idea que volem. Volem escoles que treballin l'equitat i potenciïn a totes les criatures i això s'ha de veure com ho volem fer. Perquè tenim molt relacionat el concepte d'escola pública com el futur de la societat que vols. Llavors, per això intentem sempre no perdre una banda, però fer les dues bandes. Un exemple, hem col·laborat sempre amb la Xeip pel tema dels boicots a les proves, però al mateix temps hem organitzat una jornada per fer una reflexió més profunda de per què no aquestes proves, quin problema hi ha amb aquestes proves, quin problema hi ha amb la LOMCE i quin problema hi ha amb la LEC i tot el que tenen en comú. Aquest any, per exemple, doncs, també la jornada s'ha mobilitzat al voltant del tema dels feminismes a l'escola, perquè considerem que és com un paraigües que obre molt la reflexió sobre els problemes que té l'escola actual i les solucions que podem. D'altra banda, també, i ara sí que dic intentem col·laborar també amb altres moviments de tipus social, perquè tenim, és un concepte de l'escola com a petita societat. El que passa és que també a vegades arribes fins on arribes i no podem fer tantes coses com ens agradaria fer. Però bueno, per exemple, per posar un exemple, hem estat també a l'origen de la xarxa educativa de suport a les persones refugiades. Ara ja també ha volat i hi ha molta gent implicada, però una mica l'origen va sortir de persones de l'Assemblea Groga. I ara, si us sembla, li deixo la paraula a la Cecília, que també és d'Assemblea. Buenas.